Internet és una eina increïblement poderosa per canviar el món. Una biblioteca universal, el sistema nerviós central de la nostra cultura i el gran nivellador de la creativitat i la innovació. I a continuació, dos paios parlant en un bar de cap per avall. Aquí comença Barra Inversa. Aquí comença Barra Inversa, i no només comença Barra Inversa, sinó que comença una estona fantàstica que passarem tots plegats avui rellegint notícies tecnològiques que hem trobat fa 10 minuts. Apple està treballant a les seves pròpies bateries. Què? Venen coses interessants, només No, vull dir això. avui jo no sé què portes tu. Normalment no sabem què ens explicarà l'altre. No, perquè Com a molt, això és una cosa, deixa'm dir-ho, que això és una cosa que practiquem tu i jo en aquest podcast i també en l'altre que tenim, en el de Nordic Wire, que és moltes vegades com que nosaltres generem contingut de merdes que ens passen a la nostra vida. Sí. Clar, no volem perdre aquell primer impacte que té explicar això a l'altra persona, i llavors moltes vegades arribem un dilluns i jo li dic al Víctor, tio, és que és molt fort, però t'ho d'explicar al podcast. I s'ha d'esperar a vegades el divendres de la setmana següent perquè sigui ja backlog i no podem fer-ho fins llavors. És estrany i és fals. A nivell d'amistat, o sigui, nosaltres som amics només per poder fer un barra inversa. Aquest podcast... Baixem el volum dels auriculars. Aquest producte ens ha canviat la nostra amistat. O sigui, ha destruït l'amistat. Sí. Ara tu i jo som productes. Som un producte de la nostra amistat. Com si anés a un programa. Doncs mira, porto tota la setmana callant-me una notícia que volia compartir. No sé, no és aquest el tipus de coses que ens callem. No ho crec, no? Però Apple... Diu Apple aquí, vull dir. Apple, comença amb Apple. Sí. És que això pot ser un abans i un després. L'empresa de la poma. En els dispositius d'Apple, i és que està treballant igual, això ho ha fet moltes vegades Apple depèn de components externs, d'empreses externes, els xips abans, ara ja fa els seus propis xips, o li ha passat amb pantalles, amb displays, etc. Per què m'estàs mirant així? No, perquè ara pensava, si és un abans i un després, és exclusiu, o sigui, primer és un abans i després un després, o és inclusiu en el sentit de que això serà un abans i un després, al mateix temps. M'explico? No, és perquè és diferent l'abans del després. Val. Serà un abans i un després. Serà molt diferent del que passava abans, serà després. És que com m'he de forçar a no parlar, que jo és el que faig generalment per no haver de pensar, per omplir buits, no, o sigui, com t'he d'escoltar, llavors a vegades em pregunto coses mentrestant. Igual que Apple ha fet els seus propis xips, ha fet les seves pròpies tecnologies, que sí que és veritat que li desenvolupen altres empreses externes, però que les dissenya ell, etc. Ara, i això ja és normal que ho penséssim, està dissenyant les seves pròpies bateries. Vale? Fantàstic. No, està molt bé, perquè tu imagina't, si sempre que Apple acaba traient alguna cosa al mercat tendeix a ser millor que la resta, aquí necessitem molta millora a les bateries. No, o sigui, jo endavant a totes les empreses que es vulguin arriscar a fer el que sigui amb bateries, vull dir, jo diria que és la xacra tecnològica més gran d'aquest segle i del passat, o sigui, el tema de les bateries. Doncs es veu que, segons les fonts, que saps què són, no? Les fonts són aquestes fonts que hi ha, que van dient coses i llavors els periodistes citen a les fonts, estan reinventant la bateria amb tecnologia de càtode d'alt rendiment. No sé què és. Càtode d'alt rendiment. Però això ho has traduït. No, o sigui, la cosa és que estan inventant el material, o sigui, estan canviant els materials. Val. Canvien els materials que fa que es concentri l'energia i, per tant, entenem que fins ara utilitzaven, què seria el substitut de liti? No, liti, no? És el que és... Ara s'utilitza liti, no? Jo diria que sí. Estem en l'època, estem a l'era lícium. Però segons les fonts, una altra vegada, augmentaria la capacitat de les bateries dramàticament. O sigui, seria... Per favor! Quin canvi tan fort! Però és increïble! De quan estem parlant? Perquè, clar, no ho sé. Portem tant de temps estancats que potser un 30% més ja és dramàtic. No, clar. Tu ara imagina't... O sigui, nosaltres portem 10 anys que la bateria dura el mateix. O sigui, els mòbils de fa 10 anys duraven... Sí que és veritat que els Nokia... O sigui, els smartphones sempre han durat el mateix. Els Nokia duraven més, ja ni me'n recordo, però jo diria que 4 o 5 dies durava la bateria d'un Nokia, no? Ara amb els smartphones tenim un dia. Un dia has de carregar. Tu no creus que vivim en una era tecnològicament bastant estancada? No per falta de novetats tecnològiques, que n'hi ha moltes, i per falta de millora de productes, però revolucionària en el sentit de dir... No. Hi ha una nova... La intel·ligència artificial, que avui en parlarem. No, però com a matèria prima de tecnologia, no ho és, perquè tu ara penses... De hardware. Exacte, perquè tu ara penses en el futur i dius
Les Apple Vision, evidentment, són una cosa futurista que ens farà entrar en una nova era, és una meravella, perfecte. Però si penses bé, el que porta en si són pantalles molt a prop de l'ull, que ja existien, giroscopis, càmeres, vull dir, altaveus. Al final, no hi ha un nou component que no puc ni imaginar-me, saps? Que digui, hòstia... Bueno, i mira, jo crec que avui parlarem de dues coses que sí que són en aquest pas. Una és software, que és intel·ligència artificial, perquè hem de parlar de ChatGPT, però l'altra és lo del iPin aquest. Sí. Que això sí que seria una cosa diferent, no? Sí. Com a mínim és una cosa diferent. Clar, sí, coses com GPS. Això va ser una cosa de dir... Hòstia, és una cosa que no hi era i ara hi és. Sí. Telèfon mòbil en el sentit de poder trucar sense estar lligat. Molt bé. Sí. Però a partir d'allò ja està, vull dir, ja existien càmeres, l'únic que les hem ficat a dins. No, però per exemple podries podries dir Starlink, no? Això sí que és un avanç a nivell de hardware que abans no tenies. Si tu tens una casa al mig d'un poble a la quinta merda, allò per tu ha canviat la vida. Clar, no ens ha canviat la vida nosaltres que estem aquí amb una puta antena de wifi directe al cap tot el dia, no? Sí, totalment d'acord en aquest sentit. Starlink seria un exemple. No sé, hauríem de fer una llista. Però bueno, no hem vingut a això per avui. I messages i WhatsApp, vull parlar d'aquest tema. Vale? No, vull parlar d'aquest tema i a més segurament t'afecta. Què passa? Sí, perquè mira, aquest cap de setmana he estat amb la meva dona a un lloc. I ens vam trobar amb la situació que ens hagués anat bé poder-nos enviar missatges sense agafar el mòbil. Vale? A vegades n'hem parlat aquí, jo crec que Telegram no té... Nosaltres utilitzem... Què utilitzo jo? Jo utilitzo WhatsApp per la resta del món, Telegram per la meva dona i per alguns amics. I coses de feina, etc. I ja està. Aleshores, què passa? Que amb Telegram tu no tens app de l'Apple Watch i no pots comunicar-te només amb l'Apple Watch. Vale? I després es produeix un altre fet, i és que quan la meva dona... però podries demanar-li a Siri que enviés un missatge de Telegram. No ho sé. Sí, jo ho faig des del cotxe, per tant entenc que des del rellotge ho hauries de poder fer. Si l'iPhone no està a prop... Potser, clar, si al no haver-hi l'iPhone no ho sé, però bueno, ara t'explicaré com ho he d'allò. I després l'altre fet que es produeix és que si la meva dona i jo estem sense els nens fora, la meva filla té un iPad i ara li vaig posar la cosa del iMessage per poder-li enviar missatges, fotos nostres, que ella ens digui coses, la podem trobar per FaceTime i tal. I aleshores amb la Blanca vam dir, escolta, i si provem una mica iMessage, que no ho havíem fet servir? I hòstia, tio, ens hem canviat a iMessage directament. Què dius? Clar, és que té moltes avantatges, sí, té moltes avantatges, i és que, primera, hem fet un grup amb la meva filla, vale? Que a veure, que és una cosa que només utilitza quan nosaltres no hi som, vale? Perquè ella normalment té un iPad, no té res més i no el toca gairebé. Però després per nosaltres, hòstia, és que és espectacular. Clar, jo estava allunyat del meu telèfon i jo puc... Ara la gent que ho utilitza deu dir, perquè tio és imbècil, però jo no ho tenia en ment. Molt probablement. Vale? Però clar, pots enviar àudios des del... per missatge, pots enviar text... Àudios i tot. Clar, tio, és que és brutal. És brutal i m'agrada molt. Ves que no sigui per això que no tenim aplicacions natives d'Apple Watch ja com Telegram, perquè ho va dir la meva dona, els tios no volen que ho utilitzi. I aleshores, bueno, jo et volia proposar que si vols podem provar d'utilitzar-ho tu i jo, perquè a mi m'aniria molt... És que sabia que ho diries. No, és que no cal, perquè jo ara... No, però dic una cosa. Jo entenc, vale, a mi no ho però facis. deixa'm dir-te una cosa. Però amb la teva parella crec que ho hauries de provar. Però és que a mi no em passa això de que surto sense el mòbil. No em passa. A mi sí, tio. Jo surto més sense la meva parella que sense el mòbil, m'explico. És més fàcil que passi això que no... Però si utilitzes uns dies i veus com és la... Clar, ha evolucionat molt. És que no vull un altre sistema. O sigui, hi ha un punt en què jo em quedo amb sistemes pitjors només per no migrar a un altre lloc. Fa molta mandra. Ets com Obama, que l'altre dia li van fer una entrevista a The Verge. Sí. Bueno, no sé, he dit The Verge, però podria ser qualsevol altre lloc. Però ja està, és igual. O sigui, realment... Perdó, sí, digues, volies acabar això, no? No, volia explicar lo d'Obama, però has acabat amb iMessage? No, volia dir que seria com estar a Espanya. Que és a dir, és un lloc... O sigui, hi ha països en conflictes dels que tu emigraries per un tema de viabilitat amb la teva vida, i llavors diries, jo em vull marxar perquè o sigui, ara estiguessis a Kiev, no? Però llavors arribes a Espanya i és un lloc on tampoc s'hi està tan bé, però ja fa mandra migrar. Sí. Saps què et vull dir? Sí, t'entenc perfectament. És el teu WhatsApp, Espanya. Exacte, és aquell punt mig en què hi ha... Ja, però, és clar, o sigui, sí que canviaria d'app, canviaria de país, però és que tots els meus amics estan aquí, a WhatsApp. Clar, jo sé que Islàndia és millor, en molt sentit. Bueno, ara espera't, No, energia gratis. No ens hem de queixar mai de que hi hagi volcans. No, bueno, però són terratrèmols, la gent està cagada als altres lloc.
Sí. Però ja ho saps, si tu ves Però allà ja ja ves ho unes saps. regateres a les carreteres. Això és guai, això mola bastant. Sí, sí, home, sí. Home, sí, si es queda la teva roba aviam, enganxada, no, eh? Si la regatera et passa entre el menjador i Clar, la sala clar, d'estar, clar, malament. clar. Però en general és la Sí, gràcia que sí, té viure en un lloc ja. bioactiu. Per mi això és un al·licient. No, ja t'entenc. Jo excepte el fred. A mi el que m'emprenya és fred i poques hores de llum a l'hivern. El tema de que si qualsevol ara dia et et pugui rebentar la casa amb un volcà. Si ara et digués, hi ha cap no, és problema. que mira, hi ha un país, diguem-ne, hi ha un estat, Sí. perquè jo el país on estic fantàstic. Mm. El problema és que, clar, l'estat, Sí. doncs clar, té molt camí per millorar. Sí. No? De fet, se'n podria anar a la merda, bàsicament, directament. Sí, sí. Però si ara Està fes passant aquest mentre canvi, parlem. això que t'estic proposant a nivell message i a nivell que nosaltres canviéssim, Sí. és que clar, jo t'ho proposo a tu perquè o sigui, les dues persones amb les que més parlo és amb tu i amb la meva dona. No, ni ho intento, eh? És igual, eh? Jo estic molt content. Sí, millor que ho fem així. Vale. Sí, pues, sí. Obama ha compartit les apps que té a la home del seu iPhone. En primer lloc, ja sabem que... Accidentalment? O ho ha dit? No, ho ha dit, sabeu què? li han Tinc aquestes preguntat. apps. Li han preguntat a The Verge o a qualsevol altre mitjà d'aquests que a vegades citem. Vale? Una pregunta que farem les nosaltres fonts. també quan vingui la gent aquí. Clar. Haurem de pensar, les preguntes ens haurem de currar. Però no és molt apassionant, però bueno, clar, és Obama. És zero apassionant, directament. Té Safari, Messages, o sigui, jo si fos amic d'Obama, a mi Obama em segueix No a vols dir Twitter. que el fas servir el mòbil? No deu tenir una persona que Sí que el fa es posa servir, ja guants veuràs. i li Ja toca. veuràs, i a les dues últimes aplicacions que diré, veuràs com sí que ho fa servir. Safari, Messages, després diu una app d'email inespecificada, és que ho he traduït de l'anglès, com seria? Què vol dir? Que no l'ha especificat, vaja, vale? Vale. Sí, vull dir, no ha dit quina és, no li ha repreguntat. És Gmail. No, segurament deu de ser la... Obama és de Gmail, claríssim. No, deu de ser la oficial de A més és de... Apple. No. És Després, de Gmail. tampoc diu si utilitza Apple Music o Spotify. Tu què I a creus més, aquí? jo diria que és de Gmail i és de que no té Barack.obama. Té rotllo Barack.obama 45 @gmail.com. Sí, segur. Segur. I després té la NBA League Pass, que és aquesta app que es veu que és brutal, tothom que l'utilitza, sí. que és brutal, que és per veure la NBA, ojalà ho tinguéssim aquí No, doncs pel futbol. jo tinc un amic que la ho té, O sigui, que Sí. se l'ha comprat des d'aquí a Espanya, vull dir, Sí, la League Pass. però jo conec a l'Adrià Quatrecases, Sí. o sigui, fa 20 anys que la té. Doncs sí. Però va bé, vull dir que sí. Vale, i, Vols dir que no ho tenim? Vale, ara ho he entès. no, però que no has de fer coses rares de VPNs sí. ni No, coses. ja, però dir que nosaltres no ho tenim vols dir que nosaltres tenim Movistar Plus, bàsicament. Això és el que vols dir. Clar, que és clar. una puta merda. Val, sí. Clar, o sigui, que ojalà hi hagués una app creada per la Lliga, és que clar, estic dient una cosa que sé que és impossible que passi. Estic dient una app que funcioni bé, creada per la Lliga, acaba d'explosionar ara tot. m'ha vingut... No vols saber l'última app d'Obama? Sí, diu, sí. Words with Friends, que és com una mena de joc d'aquests de fer lletres, i m'he imaginat a Obama cagant, fent paraules en anglès, competint contra evident és impossible, perquè evident no és un zombi, no pot juntar cap paraula. Què m'has d'explicar? No, m'ha fet gràcia. Bueno, està bé que practiqui, escolta. Què fas tu com a president? Vull dir, ja retirat. Sí. Bueno, segurament té més feina que tu. Paraulògics, és el que fas. I última cosa. L'altre dia, perdó, és que he pensat en això del futbol, i l'altre dia vaig veure una entrevista que li van fer al de Media Pro, collons, ara em sembla anar Roure. en Roure. I, hòstia, es veu que ha marxat d'allà, hòsties, Però ja ho vam parlar, això, No ho vam parlar. No ho vam parlar aquí. Però va marxar, hòsties... Però fins i tot... Sí, era una entrevista en la que ja... No, ja sé per on vas, no hi anirem allà. No t'estic portant cap allà. És igual. No sé què anava a dir coses, però no vull dir-les. Un tema que un dia vam parlar per aquí, vam dir no cal que en parlem d'això. No sé què és igual. La qüestió, que va marxar d'allà sí, ja ho sé. amb bastant a pals. Bueno, sí. Sí. I què? No, que em va fer gràcia. Però això què ve ara? Que no ho sabia jo, que pensava que havia sigut una cosa més... Bueno, jo soc gran, estic cansat, tinc la meva fortuna feta, vaig a fer altres coses. Però això ho sap tothom ja. Pues no, WhatsApp està treballant, això és important, WhatsApp està treballant amb noms d'usuaris. O sigui, ja no caldrà quan et posin en un grup compartir el teu telèfon i tot, sinó que tu ja tindràs un nom d'usuari i ningú veurà el teu telèfon, vale? Està bé. Vinga, va, bloc d'intel·ligència artificial. Bloc d'intel·ligència artificial. Avui m'havia compromès... Ja
hi ha Sí. una sortida? No, ja està, queda així. M'havia compromès a fer separadors... Maria compromès a fer separadors i tal, però al final no he tingut temps. Què ens expliques, William? Jo, si vols, o sigui, els 2 primers tòpics són teus, Sí. però si vols salto directament al tema principal. N'haureu sentit a parlar. ChatGPT ha presentat una cosa que es diu ChatGPTs, que és com unes apps dins de ChatGPT. Sí, és un tema que volia parlar la setmana passada. Jo t'ho vaig preguntar i tu em vas dir, això no és interessant. No, perquè no ho havia provat encara. Però ara sí que ho és, no? Sí, ho has provat tu, Sí, ho he provat i està bé, està molt bé. Tu et pots crear el teu propi ChatGPT. O sigui, a través de ChatGPT tu crees una app i li dius, ara ets un expert amb, amb dades de YouTube i expert SEO. Sí. Llavors, tens totes aquestes dades i li puges les teves dades de YouTube. Llavors, ja ho tens allà, aquesta creació, i no ho has de fer cada una de les vegades que li vols preguntar alguna cosa. Vale? La gent està començant a experimentar, estem experimentant tots, a veure com funcionarà, però bueno, la pinta és molt bona. Pots vendre-les després? Sí, i aleshores, ara de moment encara no, però s'obre com una mena d'App Store de ChatGPTs. I, bueno, doncs, escolta'm, no sé, tu imagina't que, no sé, vale? M'estic imaginant, he estat veient coses que ha fet la gent, no? Per exemple, avui una noia ha fet una cosa molt xula, que, clar, així explicat, doncs, no té molta gràcia, però quan ho veus és molt guai, però fa com una mena d'il·lustracions en la que tu demanes la temperatura d'una ciutat en concret i et passa una il·lustració molt xula de Barcelona amb la temperatura que fan en aquell moment. Això que he dit és una merda, però tu imagina't que ets un autor, vale? Sí que ho és, que ets un científic. És una puta merda. Sí. Pues me l'he baixat, Ets un científic, vale? I tens unes publicacions, i tens 10 llibres sobre aquell coneixement. Pues imagina't que fas un ChatGPT sobre aquell coneixement, no cal que em compres els llibres i pots fer qualsevol pregunta sobre el meu coneixement escrit en un llibre, no ho sé. És que, li veig moltes opcions. Sí, o per exemple, crees una eina per això, per anàlisi de dades de Stripe, no? I aleshores tu li poses tot el que tu has après a l'època que has sigut analista de Stripe, jo què sé. Llavors ho dones al... no sé, s'ha de veure... Jo vull veure casos concrets que dir, hòstia, això està bé. De moment, jo he fet proves, he fet un parell de proves. Per exemple, si vols t'explico què he fet. Jo he pujat totes les newsletters que jo he creat, vale? I li he dit, ara agafa totes aquestes newsletters i crea una newsletter igual, que comenci amb una història, que acabi amb una conclusió, que hi hagi una moraleja... Jo he pensat, fixa't que he pensat, ara li preguntaràs si ja havies parlat d'aquest tema per no repetir-te. No, però li has demanat que te la faci directament. Sí, i ha sigut un desastre absolut. Ho entenc. Desastre absolut. Per tant, suposo que, bueno... Però clar, perquè li estàs donant una matèria prima que ja és deficient. Clar, però, llavors no... Sí, però ara tu imagina't... Clar, potser per crear una newsletter digital és més complicat, però tu imagina't que ets una empresa i li puges els Excels dels últims 10 anys i li preguntes amb què hem gastat més diners? És que és molt fort, això pot estar molt bé, no? Pot estar bé, però sempre tinc... O sigui, amb aquestes coses, clar, vull dir, si ets una empresa seriosa, d'acord, que no pots cagar-la, o sigui, no pots ara agafar aquestes dades i posar-les al board i presentar-les. Clar, em dóna la sensació que és sempre una eina que et serveix com per prendre decisions ràpid o descartar idees que tens, però després, si vols anar amb aquella idea, llavors has d'apartar ChatGPT i dir, ara vaig a fer els càlculs bé i confirmar que això és correcte, perquè és que, clar, que pot cagar-la. Però si ho confirmes 3 vegades, que 3 vegades t'ho ha fet bé... Però 3 vegades, si li preguntes el mateix, sempre et respondrà el mateix. No, li preguntes 3 coses diferents i ho comproves 3 cops diferents i t'ho ha fet bé, jo m'enfiaré... Jo crec que ara no ho sé, però arribarà un punt que m'enfiaré més de ChatGPT que d'un CFO, saps? CFO, no? CFO, és igual, un Chief Financial Officer, no? CFO. No ho sé. No sé. Clar, és diferent una creació artística que analitzar un Excel. Clar. Bueno, sí, tu dius que et refereixes a que hauria de ser més capaç d'analitzar un Excel perquè els números i no és d'això. Clar, no hi ha error. Però després pot passar que tu, en els Excels que els hi has enviat, en una cosa l'hagis categoritzat com una cosa i a l'altra li hagis posat un nom una mica diferent i no hagis pogut trobar aquella relació, llavors cagada. Sí. O sigui, no dubto que sàpiga fer sumes i restes. Això segur. El problema és que sàpiga comprendre la complexitat. Però tu li pots dir, segur que és així, ho pots revisar, pots tornar a fer els càlculs i ho torna a fer. Clar, és que és brutal. No sé, alguna vegada diu, no m'havia equivocat a la primera, em vaig deixar. Sí, i tant, clar. De fet, a mi m'ha passat moltes vegades que he trobat un error i li he dit, no, però ho veus que no és així?
No, o per exemple, jo li passo cada setmana, li passo el títol del nostre vídeo que pujarem a YouTube, vale? I li dic, passa'm una llista de tags separats per comes perquè pugui posar el vídeo, vale? I segons ell o ella, segons el títol em passa un tag. I moltes vegades me'ls passa amb llista. Li dic, no, t'he dit separats per comes. I diu, ai, sí, perdona, que m'has dit separat per comes. Separats per comes. Sí, fa així. Sí. Bueno, perdona, deixa'm explicar una cosa. De fet, nosaltres ho hem fet, hem baixat l'últim any d'estadístiques del nostre canal de YouTube, li hem pujat i li hem fet preguntes. Sí. I bé, bueno, a veure, diu moltes coses molt evidents que ja sabíem, però bueno... Com per exemple que hem de tancar el canal. Vinga, va, una cosa que barreja intel·ligència artificial i hardware, del que parlaves Una cosa que vull fer un incís aquí abans perquè se me n'oblidarà, no té res a veure. Avui al matí m'he llevat i tenia un anunci a Instagram de que Noam Chomsky té una masterclass. No sé com prendre-m'ho. Què vols dir? Home, no ho sé, que és estrany. Per què no t'entenc? Pues que és estrany que hagi fet una masterclass, que masterclass al final és una mica... No, ja és un producte molt del sistema, masterclass, com a empresa. Sí. So, és gent molt successful, venent cursos d'ells mateixos. Però un moment, és per masterclass. És per masterclass, Però és que aquesta gent fitxen els hi foten una mortera de pasta i va tothom. Pues clar, però això mateix, però és com un oxímoron, no?, que hi hagi Noam Chomsky acceptant un pastizal. Està molt gran, per cert, i escriure llibres no dona tant, Saps que siguis ni Noam Chomsky ni merda. Si jo li he comprat un llibre, aquest home. Sí, aquest home està forrat venent llibres. Són especialitzacions, què li vas comprar? El de How the World Works, no? Okay, sí. Vale, ja està, sí. Vale, anem a parlar una mica de Humane Eye-Pin. Human Eye-Pin. Això ho haureu vist. Bueno, fes amb una frase diguem què és. Aviam, això és... Són dos extreballadors d'Apple. Has dit amb una frase digues què és, però llavors has començat a dir-ho tu. No m'has deixat l'espai. Però comencem per dos extreballadors d'Apple. Això és un dispositiu. Sí. Ara, deixa'm dir primer... Sí, explica'm la història, vale? És un dispositiu. Veus com al final fas el que... Sí, és veritat. He anat exactament pel mateix chain of thoughts. És una empresa fundada per dos exempleats d'Apple que podria haver apuntat els noms al guió, però no ho he fet. No, però perquè he pensat, és igual, és una informació que no... Un negre i una noia. Un senyor negre i una noia pel roja. Persona racialitzada. Perdona? És persona racialitzada. Sí, una senyora, que els dos van de negre, i és negre ell, i ella és pel roja i va amb una xupa negra. Què dius? No és negre. L'he mirat abans i no ho és. Ell és negre. No. Ho he mirat abans i no ho és. És gordet. És gordet negre. I ella pel roja. Amb pinta de... Que et passa droga, però molt fàcil. I ella es veu una mica cascada. Ella és la típica rockera... Sí, ho he pensat. Que s'ha fumat molts porros. Sí, he pensat, quan he vist la presentació, saps què he pensat? Hi ha gent a Apple que aquesta gent era el seu jefe, que estan a Apple mirant-ho i dient, mare de Déu, com han acabat aquests. Estan així. Oh, per favor. Menys mal que va marxar. Però bueno, escolta'm. És igual. La meva primera postura era criticar-ho. No hem vingut... No, exacte. Però ara... Exacte. Ara, també et dic una cosa. Això és com una campana de Gaussian, com una campana de Gann. És igual. És Gauss directament. Saps? Però la gent s'ha fet la idea d'una corba. I diguis el que diguis, si tu dius és com una campana de Gaussian o com un... Però és que Gaussian no existeix, això t'ho has inventat. Però és igual, però la gent ara mateix a la ment té una corba que va cap amunt i que va cap avall. Jo estava aquí baix. De rotllo, això de que anuncia, perquè van dir que era un pin, va sortir allà la setmana de la moda de França, no sé què, això és una merda, això no anirà enlloc. He vist els vídeos, he vist la web i estic aquí dalt. Setmana de la moda de França. He estat aquí dalt, calla't. Estic aquí dalt ara. Això tal. Veurem els primers que ho provaran, o ho provarem nosaltres, i estarem aquí baix. És una campana de Gaussian. Aviam, jo t'ho dic ara. O sigui, Però, sisplau, digues què és. És que no ho has dit. Ara ho explico. T'estàs anant per les rames amb les campanes... Espera, però abans de que continuem, tu com avalues si un aparell com aquest funciona bé o funciona malament? L'hem de provar. No, més enllà d'això, què diries? Que funciona si s'acaba venent molt i s'implementa com una tecnologia que veus a gent del carrer. Sí. Bueno, o no, perquè al principi només els early adopters el poden tenir. O sigui, pot ser que a l'inici no serà una tecnologia
En parlarem després. Val, és una empresa fundada per 2 empleats d'Apple, d'acord? Sí. Recordem, un negre i un Apple roja. No està confirmat. No està confirmada aquesta dada, però és totalment indiferent, no afecta la història. No. Bueno, però els hi donem una mica de... D'acord, és igual. Saps? Són 2 persones. Sabem que són 2 persones. Sí, ex-treballadors d'Apple. Exacte. Que els seus companys diuen... Buah! Aquesta gent diu, marxem d'Apple i crearem un dispositiu. Sí. D'acord? Llavors, aquest dispositiu bàsicament és un quadradet, una espècie de pin, que és, perquè ho entengueu, la mida vindria a ser, anava a dir com un micro-rode, però ningú sap. Ells, perquè vegis el tamany, fan un osito de xuche for scale. Posen, No, perdona, però no ho posen a la web. Sí, però vull dir, són bastants ositos de peluche. Són 2 ositos de peluche. No, ho posen allà perquè... A veure, si teniu un micro... Si vosaltres segur que teniu a casa un micro d'aquests round... No us és que s'assembla molt. No, aviam, una targeta Visa, la meitat. La meitat d'una targeta Visa. I d'ample, com un dit, índex. Dels meus, els teus no. Sí, o sigui, és que no em ve res d'un form factor semblant. No, penso un paquet de tabac, però és massa gran, és un... No ho sé. La meitat d'un paquet de tabac i una miqueta més prim. Mira, aquells paquets de tabac que eren més prims. Com una caixa de mistos. És perfecte. Més o menys. Depèn, perquè hi ha varietat. Però és igual, és un quadradet. Ho busqueu. No passa res. Si esteu davant de l'ordinador, ho podeu buscar. No patiu. Teniu dispositius. Llavors, això es penja en format pin a la solapa de la vostra camisa, on te vulgueu, però... Sí, imantat, Poses una cosa per darrere i aleshores porta un imant i la cosa d'altra per davant i queda enganxat. La idea és portar-ho... Com si fos una cosa que és per netejar aquaris, que hi ha un imant a un altre, i ho mous, és així. Lo mateix. La idea és portar-ho a la zona del tòrax, entenc, no? Sí. Que això ja ma mare no podria portar, perquè porta marcapassos. Té molt pit. Ah, perdó. No. Perdó. Sí, aviam, jo què sé. No pot ser que hagis pensat, això dir. No es pot. Això un dia n'hem de parlar. Tu saps que hi ha molta tecnologia que no pots portar? Si jo l'altre dia... Ma mare és una persona que s'està fent gran. Sí. I l'altre dia... No ens escolta, estigueu tranquils. Vaig fer un viatge, potser sí, vaig fer un viatge amb ella i me'n vaig adonar de que la mobilitat comença a ser més reduïda. Pot fer vida totalment normal, però m'agradaria, per exemple... Si vaig pensar en l'Apple Watch, vaig pensar, ostres, doncs mira, està bé perquè a ma mare li puc posar un Apple Watch o un iPhone i si cau, doncs com a mínim m'avisen. Saps? Coses així, no sé, vaig pensar en seguretat. I llavors vaig buscar-ho, però calla un moment, perquè clar, l'Apple Watch té totes aquestes coses de l'electrocardiograma i dic, i això si tens un marcapassos, potser no d'això. No, és que no es pot. I teòricament un iPhone no te'l pots acostar a un marcapassos si té la càrrega inalàmbrica. Què passa? Peta. Explota tot. Ta mare. Tot ella rebenta. Va. No, però és perillós. Sí, això tingueu un compte, si teniu gent familiars. Tu et poses el pin. Te'l poses a la zona del tòrax. Sí. I allò és un dispositiu que, a efectes pràctics, és un dispositiu llis amb una camareta. Ja està. Perdona. Càmera i projector. Sí, però, diguéssim, d'aspecte és un dispositiu llis amb 2 rodonetes. Ja està. Llavors tu portes això allà i... Això què fa? Això la idea és... Us explico una mica la filosofia que hi ha darrere, llavors entendreu per què és així, d'acord? La idea és que si tu agafes un dispositiu mòbil, ara mateix, hi ha diverses funcions que pots fer. Una és la funcional, és a dir, de preguntar-li coses, l'altra és entreteniment, que és mirar el mòbil, etc i tot això, i l'altra és comunicar-se. Serien com les 3 funcions principals, o sigui, una de les 3 funcions. Llavors, si nosaltres traiem d'aquesta equació l'entreteniment, podem sacrificar la pantalla. Això és el que ells diuen, d'acord? Us heu de posar la filosofia d'aquestes 2 persones. D'aquest negre i d'aquesta dona. Sí. Pèl roja. No ho direm més, això. És una broma. No ho volem. Vull dir, no és broma, podeu... No, però ho dic perquè si els veieu, direu, mira, és igual. El negre i la pèl roja són els de iPin. Sí. Si els veieu junts pel carrer, és que són els d'iPin. Què? Llavors, el que passa és que aquest dispositiu el que fa... Però, perdona, seguint amb això que estaves dient, ve una mica de la filosofia aquella que dèiem l'altre dia d'aquesta no sé com dir, mut... Sí, la idea és... De deixar el mòbil a casa, de no estar... Abstreure't de la pantalla i que et reconnectis amb els humans. I d'aquí ve el humain d'això, és el tema de que ja deixis d'interactuar amb xarxes socials. Que entenc que això és una empresa que surt, aquest és el seu primer projecte o producte, però tenen una idea de treure més coses. No, el que seria... Però jo entenc que el que seria la secció de la web que es diria Our Mission, la nostra missió,
entenc que anirà cap aquí. És a dir, no espero que tinguin molts dispositius amb moltes pantalles. No ho sé. No, clar. Però faran més productes. Aleshores, coses que tu pots fer. Llavors, tu li pots parlar, té un micro, i li pots parlar, i li pots demanar coses. Té un micro i té un altaveu. La cosa fàcil és que té un micro i té un altaveu. També es podria connectar per Bluetooth a uns auriculars teus, però la idea és que tu li preguntes coses. És a dir, tu faries un tap, una pulsació... Pitjar amb el dit? Sí, com es diu? És pulsació? Sí, podries pulsar amb el dit, sí. Reposaries el teu dit sobre el dispositiu. Marmitó a la icona. Això ho saps o no? Calla, que això t'ho vull explicar. Però que m'ho vulguis explicar no vol dir que l'audiència accepti bé. No, però espera, a veure com era això, perquè... Vaig agafar una cervesa. Espera, com és això? Esto va a para largo. Com és fer clic en castellà? O sigui, pinche en el... Això, hi havia una web que posava, que per donar un link, deia, pinche el link, no? O pinche este botón, ¿vale? I la traducció al català d'aquella web era marmitó a la icona, perquè marmitó és pinche, el pinche de cocina, en català és marmitó. I havien traduït marmitó a la web. Això... Pues crec que era la web de Renfe o una cosa d'aquestes, Crec que la traducció més mal traduïda sempre a tot arreu és la de gratis, que el free sempre és lliure. Sí. Això ha passat moltíssimes vegades. Sí. És així. Va, vinga. Està bé que es prioritzi llibertat per sobre... L'altre dia em vaig veure una web, no d'allò, que era jugadores. De seguida tornem al pin. De players, de la Play, era jugadores. Clar, jugadors. Ostres, quina puta merda. Vale, molt bé, què més? Llavors, li pots parlar. Però un moment, té una càmera i jo he vist una cosa que tu li ensenyes una poma. Sí. I ell, això, és que no m'ho crec, però per a res del món. No funcionarà mai. Et diu les calories. Tu li ensenyes la poma i diu les calories. Que no funcionarà segur. Segur. O sigui, tu podries dir-li quantes calories té aquest menjar que tinc aquí davant i ell escanejarà què hi ha. Si tu tens una papaya, doncs et dirà aquesta papaya té 300 calories. O us diria informació correcta, no com vaig fer jo, sobre quantes calories té una cervesa, per exemple. Que des de... Et dic una cosa... A mi m'anava millor quan tenia informació errònia. Ara veus perquè més. Ara no. Bueno, en fi. Bueno, clar, o sigui, evidentment, una dels pilars d'aquest dispositiu és la veu, és com si fos un Siri, però clar, confiar en un Siri creat per dos treballadors sortits d'Apple, negre i pel roja, doncs jo què vols que et digui? Ja està. No ho sé. Aquesta funció l'hem entès, li pots preguntar coses, te les respon a través d'uns altaveus que té el propi dispositiu o tu envia per Bluetooth els teus auriculars. Fins aquí bé. I després fa coses al voltant d'això més rebassades, que és del rotllo, espera't un moment, si estàs al cantó d'un xino i et comença a parlar en xino, ell ja sol s'activa, et detecta i et tradueix el xino. O sigui, això diu la web, Sí. O sigui, no hem vist a ningú que l'hagi utilitzat. No, això ara mateix és... Sí, és que això serà un desastre. Sí. Estem a la campana de Gausan, baixant, però com si fos un roller coaster. I a més han fet allò de l'Expectations is the killer of the joy, saps? Vull dir que estan totalment allà dalt i és impossible que pugui baixar. Més coses, perquè clar, aquí ara la cosa es complica. Llavors, altra cosa que té una pantalla, no és una pantalla, perdó, té un projector petit perquè puguem visualitzar dades d'alguna manera. I la idea és que això porta un projector de curta distància, en blanc i negre, per cert, blau i negre, com li vulguis dir, que és que et poses la mà just al davant del dispositiu i et projecta a la mà. Llavors tu allà veuries unes coses, una certa informació, molt poca, perquè clar, la mà no és una pantalla de projecció molt gran, no t'hi cap molta cosa allà. Llavors, la idea és que tu tens la mà i al mateix temps, si recordeu una mica la presentació d'Apple dels gestos de l'Apple Watch o inclús de les Apple Vision, és el mateix. O sigui, tu faries gestos amb la teva mà per anar movent-te, diguéssim, dins de la interfície d'aquest dispositiu. Llavors, la idea és que et projecti coses com, per exemple, missatges. És a dir, jo puc dir-li, envia un missatge al Víctor dient-li que m'estic fotent una cervesa en el bar de no sé on i llavors te'l mostrarien allà. Te'l pot llegir, però també te'l pot mostrar. Llavors tu el veus escrit i dius, no m'acaba d'agradar, fes-lo més formal, perquè jo amb el Víctor sempre parlo molt formal. Llavors, doncs, allò t'ho corregiria. O sigui, és que no serà molt... O sigui, mira, a veure, el pin aquest, primera, està imantat. Tu cada dia el portaràs a un lloc diferent. Tu t'hauràs de mirar on el portes per saber on collons has de posar la mà. Això, amb un concert, que ja portes 3 birres, tio, serà impossible. Projectaràs els missatges a la cara del tio del davant o a la nuca del tio del davant. La idea que hi ha darrere d'això és que ells són conscients que el seu dispositiu manca d'una... Coixeja. Sí, coixeja perquè no té pantalla, que és el bo, però al mateix temps el dolent, si tenim en compte que hem de ser realistes i a vegades hem de consultar informació visualment per huevos.
han fet això com a mig pas. I ara, després entrarem en els cons. Jo ja he fet una secció de coses que aquí jo no li veig cap tipus de sentit. Però seguim avançant amb el que serien les característiques d'aquest dispositiu. Llavors, ha fet partnership, abans tu i jo ho parlàvem això, ho he comprovat, ha fet partnership amb moltes empreses, amb Google, amb Tidal, que és això de música i tal, i una d'elles és OpenAI. Per tant, es teoritza, i això és una teoria, es teoritza que tota la part d'intel·ligència artificial, de preguntes i tal, sí que serà ChatGPT, serà el mateix que ChatGPT. Poder no és estrictament ChatGPT, però és una integració amb OpenAI. Això ens estem tirant a la piscina, però no veig per quina altra cosa entraries a OpenAI. Llavors, l'altra cosa que té, l'altra part de hardware que té, que és aquesta càmera que pot gravar i fer fotos, hi ha en el vídeo que han presentat i en la pròpia web, que la web, per cert, és una meravella. Clar, perdona, perquè això, si tu tens un dashboard, tu tens com el teu center, no? Li han dit center.humane o el que sigui, i allà tens les coses que la teva càmera està gravant, els teus vídeos que estàs fent, etc. I ho tens allà, perquè clar, en un lloc o altre ho has de visualitzar. Aleshores tu tens com un dashboard on va sortint tot. Que entenc que ell no grava si tu no li dius, no? Espero. Això és una altra de les coses que ara comentarem. Llavors, la càmera sembla ser, ja es veu, no sembla ser, ja es veu. Això sabeu que generalment quan entreu a Nuevo Xiaomi, tu entres allà i tothom ha rebut un correu que diu Nuevo Xiaomi. Tu entres allà i mires una web que és un one-pager superllarg on es veuen les fotos rotllo. Què passa sin HDR i con HDR? Llavors et surten allà que veus una qualitat brutal i llavors tu fas una foto i és una puta merda. Com ha de ser la càmera si ja a les que es veuen a la web són bastant xungues, val? És així. O sigui, crec que és una càmera una mica, perquè es fa una idea d'un smartphone de fa 10 anys. Val? O sigui, està allà, però no us espereu una càmera per fer fotos increïbles. Llavors, problemes que jo li veig en això, val? I preguntes que no només a mi, sinó que ha aixecat a la massa crítica del sector tecnològic. Clar, tema de privacitat. Què fa? Si és un dispositiu on només hi pots interactuar parlant, perquè és així, tu no li pots escriure, només pots parlar. Per introduir dades al dispositiu només pots parlar. Què fas amb la teva privacitat? O sigui, si tu estàs al metro i veus una persona al davant molt alta i de cop et ve la pregunta de ¿cuánto mide la persona? Si una persona és molt alta, també tiene un miembro muy grande. Recordem que ChatGPT li pots preguntar coses en català, eh? Si una persona tiene... En català? Val, però si tu dius... Ja, però no sabem si aquest d'això serà. Sí, perquè és ChatGPT. És multilingüe, és veritat. Tu podries veure un home gegant al davant teu, una persona de 2 metres 10, i preguntar-li, si una persona medeix 2 metres 10, quina és la mitja del seu membre, per exemple? Hi ha correlació entre l'alçada i la llargada del membre? I, clar, tu això no ho pots preguntar. O sigui, tu en un mòbil diries... a fer ara. O directament, li escriuries a algú. Tinc un tio aquí davant amb una tranca... La resposta sí, clar, la resposta sí que te la pot dir per auriculars o te la pot mostrar en la palma de tu mano. Això ja és una cagada. Després, volen humanitzar les relacions que tenim i que no mirem tant les pantalles i tal. Però ara vull que us pregunteu amb quina llibertat us sentiríeu parlant en un bar amb un amic vostre que té una càmera que us està apuntant tota l'estona. O sigui, sí que és veritat. Ara em direu, no, clar, però és que amb el mòbil, clar, el teu amic ja et pot estar gravant. Sí, però ja implica que has d'aixecar nocturnitat i alevosía. Saps què vull dir? En canvi, aquí és una mica... Ja no perquè l'amic vulgui, sinó perquè allà hi ha una càmera que t'està traient un primer pla sempre. Clar, jo no puc estar parlant del conflicte d'Israel, per exemple. Perdona, a mi la meva sensació és que això ho ha portat la policia tota la vida. És el que porta la poli aquí. És la dashcam que porten els taxistes i tot això. Però bueno, amb ChatGPT és el mateix. Gent que es fica en merders. Només porta gent que es fica en merders. Clar. És que els hi posen perquè no apallissin a moros. Per això els hi posen a la poli. Bàsicament. Per això. I saben que apallissaran moros perquè són tots uns racistes i aleshores... No tots no. Però molts jo tinc amics Mossos, Anem a posar-los la càmera. Jo els hi posaria... Hòstia, ara anava a dir una cosa que no diré. No, però també s'ha vist molt el de dir... Justament, sé que ja s'està teoritzant un judici, no, allò? Sé que ha aparegut aquest immigrant que l'han apallissat. Jo ho demostraria, però es va trencar la càmera. Just abans, algú va tirar una pedra, es va trencar la càmera. Això t'ho vull dir, això també ho pots fer. Bueno, vale, i després una altra desavantatge és, clar, és que avui en dia necessites molt el mòbil per mirar on està un lloc, per el mapa, per llegir la carta d'un restaurant. Exemples molt bàsics. Tu estàs conduint i sí que és veritat que, clar, a tu et poden dir gira a la dreta, però aviam,
Les pantalles ajuden molt a fer-te una idea del mapa. Sí que sé que no l'has de mirar molt, però ajuda molt. Hi ha direccions que no són tan fàcils com ves a la dreta, quan hi ha 6 carrils i estàs entrant al nus de la Trinitat. Saps què vull dir? No és tan fàcil. A veure, que jo trobo interessant l'aparell, i m'agradaria... Primer, miraré els vídeos de l'altra gent, però després, si ho trobo interessant després de veure els vídeos, el demanarem. I si no ens l'envien, hòstia, pues si ho trobem interessant, potser el comprem. No estem a les conclusions encara. Falta una cosa. Vale, deixa'm dir una cosa sobre això dels mapes i tal. Jo precisament tinc un amic que està fent aquesta cosa de que deixa el mòbil a casa, llavors surt només amb un mòbil d'aquests tontos i tal, no? Però clar, cada vegada que quedes amb ell, va amb el mòbil normal. Però dius, però perquè, bueno, és clar, no sabia on era això, aquest lloc, llavors, clar, com a cosa excepcional, l'he agafat per saber on venia. Ah, vale. No l'has vist cap dia. Més, clar, és que he hagut de pagar aquí, i clar, és que per pagar i per veure on vas està bé, no? Clar, és que, bueno, és excepcional... És que no funciona l'altre. Ens estem acostumats a una... Només has de tenir força de voluntat. És el rotllo, si tu tens un problema i tot el rato t'enganxes amb Twitter i tal, doncs, escolta'm, tens un problema i has de ser una persona adulta i no mirar el mòbil tot el rato. Utilitza'l només per les coses bàsiques i ja està. Per començar directament voldria dir que he de treure caix. Clar. O portar targetes físiques. Clar. On estem? Jo, per mi... serà el següent. Jo estic a favor. Al carrer per canviar-les. Començàvem amb això. T'ho anava dient, jo estic super a favor i ho faig cada vegada més de no anar amb el mòbil. Per mi la solució és l'Apple Watch. Pues jo aquí no estic mirant la pantalla 3 hores, però amb l'Apple Watch puc fer tot. Puc arribar a casa meva si no sé on soc. Puc trucar, puc enviar missatges. Si el meu fill té un problema al col·le, em trucaran i ho rebré. Ja està. No? Però no estaré mirant Twitter tot el rato. Tampoc estaré mirant Twitter si porto l'iPhone al d'allò, perquè soc una persona adulta i em sé gestionar. Sí, però això no passa amb tothom, Vull dir, vale, pues ja està. Tu tens molta sort de poder-te gestionar. També ho hauríem de mirar bé si realment saps gestionar, però és igual. Llavors, últim cons. Què? Aquesta merda són 700 euros. Bueno, però el preu... El preu és preu de flagship. És preu de flagship Sí. Potser no d'un Samsung o d'un iPhone, però sí d'altres marques. És un OnePlus. És un OnePlus. De veure Marques Brownlee, amb això suposo que li enviaran primer a ell, però jo han dit quan ho enviaran a algú, perquè clar, aquesta gent porta tocant els ous molts mesos, Sí, però és que és un problema, això és un gran problema que hagin fet això. Sí. Si això només va en detriment del producte, que estiguin generant tot aquest hype. Sí. Fa mala pinta. Quan algú crea tant hype al voltant d'alguna cosa... La meva conclusió és... Jo crec... La meva aposta és... Jo crec que això no... Sí, això, si ho valorem en termes de vendrà molt i la gent ho utilitzarà, jo crec que això ni de conya, però ni de conya. O sigui, en aquest sentit es fotran una hòstia espectacular. Sí. Però, per l'altra banda, i aquí és on entràvem una mica amb com valores l'èxit o no, jo crec que és un pas interessant cap a una possible tecnologia més minimalista, que potser sigui menys invasiva, que ens robi menys l'atenció i tal. Però crec que agraeixo que algú amb molts diners estigui disposat a cremar-los per fer proves que potser a la llarga ens portaran a tecnologies que sí que acabaran implementant-se en les grans masses. Però jo et dic una cosa, o sigui, si aquesta gent no han fet un desenvolupament tecnològic espectacular, 20 vegades millors del que tenim avui en dia, jo m'aposto el que vulguis a que si tu i jo ara tenim aquest aparell aquí, fem 10 proves diferents de 10 coses diferents que diu que fa i només ens sortiria bé una o dos. Segur. Les altres sortirien malament segur, perquè no et sentirà bé, no entendrà el que dius, la foto no sortirà bé, evidentment no sortirà centrada la foto, és que no pot sortir centrada la foto. Si ja surten malament, si jo estic amb la mà encarant-te cap a la teva cara, les fotos sortiran totes malament, desenquadrades, no es veurà la persona que estàs intentant fer la foto. Tot sortirà malament. Sortiràs al carrer, et caurà el pin a terra. Sí, no hem parlat de la bateria, com has de canviar la part de darrere de la bateria. Fatal. Però bueno, moltes ganes de veure-ho, i ojalà ens equivoquem. Vinga, va. Hòstia. Necessites una careta per descansar? Sí, a més falten moltes coses i tenim molt poc temps. I a més només hi ha 26 minuts de bateria al vídeo. És el màxim. Vinga, va. Passat aquí? Hem estat 40 minuts parlant d'aquesta merda? Sí que m'hem malament, no, això? A veure, Omegle, com li dius, home? El Omegle, com li dius a aquest servei que... Saps això? Això que eren el xat roulette, no? Sí. El mateix, no? Bueno, xat roulette era una versió de Omegle. Allò de veure tites... Clar. Sí, veure... ha tancat.
Ha tancat el seu fundador, Leif K. Brooks. El trobarem a faltar molt. Bueno, però perdona, era una cosa original. Sí. El tio ho va crear quan tenia 18 anys, ell vivia a Bournemouth, sabeu que no tenia amics, etc. I va crear això per conèixer gent. Però tu quan fas un producte que la gent utilitza una vegada per fer risses i mai més, ja has de saber que hi ha un punt en què la gent... Pues 14 anys ha durat, vale? 14 anys. Vale? Jo li veig més futur i això que ha tancat, a Miglica i Pin. I saps per què ha patat? Perquè al final... No, ha patat perquè 9 de cada 10 ja era gent masturbant-se. No, però és que és exactament era això. No, i ja no només això, sinó hi ha hagut casos de pederàstia, han hagut de tancar. Allò era terrible. Vinga, va, anem a parlar una mica de l'espai. Mira, us dic que parlarem, vale? Una mica de l'espai, una mica de gaming i, a més, coses molt interessants. Però no ho has de fer això, perquè ara ja la gent dirà si només queda espai i gaming, jo me'n vaig a fer el dinar. No, perquè al final hi ha recomanacions. Que el Guillem ens aporta 3 o 4 coses. Ho vam dir, El Guillem no ha portat farem secció de recomanacions. Saps que quan hem començat a gravar ho he pensat que no les tenia. Va, molt ràpid. Això serà picadet, sobretot si calles. Vinc a parlar-vos del Pathfinder. Això fliparàs. No miris, No miris. No miris el guió. Pathfinder número 1, que és un nom que podria ser d'un superguerrer de Marvel. No, d'un Range Rover. The Pathfinder. Range Rover. O Range Rover, m'agrada també de Range Rover. Sí. Això és una empresa. Mira, et diré una cosa. Estic segur que hi ha un model de Range Rover que es diu Pathfinder. Segur que van treure un dia a la Índia. Sí, era el pajero indi. Això, vigileu amb aquest tema, Bueno, vigileu, vull dir, tingueu en compte aquest tema. Range Rover és índio, És una marca índia. Val. De Tata. Sí. Recordem que Índia és un país on hi ha regions on no es pot beure alcohol. Avui hem estat mirant... Avui, imagineu com és la nostra vida, que el Guillem i jo avui hem estat mirant el Bank Holidays de la Índia, mirant a veure... Perquè nosaltres treballem amb desenvolupadors... indis. Que de fet, fantàstics. Cap queixa. Bueno, que fan moltes vacances. Els índios fan moltes vacances. I viuen a una regió que no es pot consumir alcohol. Però això no ho sabíem nosaltres. Jo sí que ho sabia des de fa molt temps. Però em va fer molta gràcia quan em vas explicar, jo no ho sabia, però que em vas explicar que tu tenies previst anar-los a veure. I vaig dir a cagar. I quan et van dir aquesta dada vas dir, no, hauré de venir vosaltres. Sí. Jo allà no hi vaig. Però exactament així. Un lloc on no puc beure alcohol. Un dels jocs més dolents, o sigui, m'és igual, jo puc passar mesos sense beure alcohol i setmanes sense beure alcohol, però el fet de no poder comprar o sigui, el fet que m'ho prohibeixin és un marrón brutal. A mi això em va passar a Malàisia, no. A Malàisia crec que també passava, però no. A les Maldives, que estàvem a una illa i no hi havia alcohol ni a l'hotel ni res, però hi havia un barco a 50 metres o a 100 metres, que allà sí que podies beure. Perquè era aigua internacional, diguéssim. No sé quin truco de merda tenien. Perquè havíem dit que no... És una empresa... O sigui, The Pathfinder és un producte, ara us explicaré què és. Estem parlant de... Tu has ficat que era espai? No és espai, això. És aire. És com es diu? És aircraft, no és... bueno, jo que sabia. És avió, val? Ja està. És aeronàutica. Mira'm cap a mi un altre cop. Llavors, és una empresa, o sigui, és un producte que ha creat en Sergey Brin, que és famós fundador de l'empreseta aquella que es diu Google, i va fer un producte, s'ha posat a fer un producte per reduir les emissions en tota la indústria aeronàutica. Vale. D'acord? Llavors, la seva idea és que no es consumeixi tant, no s'emeti tant diòxid de carboni. Sí. Total, que aquest home acaba d'obtenir permís de la Federal Aviation Administration, també coneguda com a FAA. Sí, val? No, però ells diuen FAA. No, ho fan així. No, FAA. I just got permission from the FAA. Anyway, total, que el tio agafa i bueno, que ha aconseguit aquest permís, que això els permetrà durant un any, és a dir, fins l'any que ve des d'ara, fer volar el que ja és real, és així, o sigui, quan despegui el primer cop, serà l'aeronau més gran del món, o sigui, l'objecte que vola més gran del món, però és que el rècord... Era el Hindenburg, no? Era el Hindenburg, 1930, que va explotar. No ho oblidem. I a més està gravat, Tu has vist les imatges del Hindenburg explotant? Sí. És una flamarada. Hi ha una transmissió en directe, crec que va ser, de ràdio del tio narrant-ho. Es va salvar el tio de dins? Jo crec que no, que van morir tots, sí. Perquè allò era hidrogen, no? No, és que no podem parlar. O sigui, has de dir la notícia i marxar. Hidrogen? Sí, no, perquè si es va calar foc... No, l'heli no és inflamable. Perquè aquest és l'heli. No és inflamable? Jo crec que no. No, tu agafes un globus de l'Ikea d'aquests. Tu agafes un globus de fireta i li fots foc i no crema allò. Perdona, però tu m'ho has fet mai així superdivertit?
Però què dius? Si l'heli... Fot un pet que flipes. No, l'heli l'inhales Sí, és veritat. i et fas aquella veueta. Vale. Que No sé, divertit. no tinc idea. Un dia hem de portar heli. Aquí. Sí, no s'ha fet mai. Va. No, però estaria bé. Sí, estaria. És cancerigen segur. Perdona, aquesta Rodecaster, Sí. apretes un botó i fa efectes igual. No ho farem ara. No cal l'heli. No ho farem perquè no tenim temps, si no ho faria. Però és cancerigen, no suposo, això. Però sí, però has d'anar ràpid. Sí, ja està. Va. Llavors, total, això porta efectivament heli a dins. Però què és? 2 vegades més grans que el Hindenburg? O... Ara anirem a les mides. És bastant més gran que el Hindenburg. Però és enorme, però Sí. porta heli I què a fa dins. això? Porta uns tubs d'heli per pujar, bàsicament. Sí. I llavors porta motors elèctrics. Sí. És a dir, no hi ha consum de combustible. ok. Però per què? Què no, fan? No hi ha manera de carregar. O sigui, no es carrega mentre es vola. És a dir, té bateries. Sí. O sigui que no és un autosuficient en el sentit de que mentre es vola es va carregant. Tu l'has de carregar, sí, és una càrrega O sigui, elèctrica. ha de tornar al com terra a carregar-se. Exacte, és com un Tesla O sigui, de vols dir l'aire. que no té plaques solars, vols dir? Exacte, que jo hagués pensat d'intentar trobar alguna per ficar-li, Sí, però no, perquè sí. ja que està volant per sobre els núvols, el Clar. sol sempre li toca. Bé, és igual. Però això no ho han fet, aficionats. És que, de veritat, no ho han pensat, això. No ho han pensat. Seran purros. Pot portar una càrrega Sí. de fins a 5 tonelades, que m'ha semblat poc, tenint en compte que és l'avió més gran. Vale, però això és per transportar coses, vols dir? Clar, clar. És que quan has dit això del principi, No, pensava que era com per netejar l'aire, tio, jo què sé. No, saps? perdó, Val. poder no m'he explicat bé. És És un vehicle de transport. És un Zeppelin. És literalment, Sí, perquè us sí, ho entengueu, ja ho és un entenc. Zeppelin que pot carregar fins a 5 tonelades. I què que farà ve que ho ser, faran servir? que ve ser el teu cotxe, bàsicament. Sí. Vull dir, no és per portar un cotxe. Sí, en sèrio? Però pot portar moltes cartes. O sigui, si ho heu de pensar així. Ells són conscients, perdona. No ens en hem d'enriure de projectes com aquests, perquè no. Pot portar molts mistos. Però ells ho diuen, ells diuen que són conscients de que això no substituirà els avions. Llavors, per què ho fan? Però la qüestió és que si tu pots si pots posar 300 aparells d'aquests que substitueixin 300 avions, doncs alguna cosa has fet. Saps? És el de sempre. No pots anar amb aquest argument de dir... És com... Després d'AIPIN tenim un altre fracàs. Bé, és igual. Saps què fa? Que aquesta gent ho fan per desgravar. Creen empreses i fan gasto per no pagar tants impostos. Jo, si és per contaminar menys, jo endavant. Ja saps que amb aquest cap problema. Vale, estem ja? Perquè tingueu la idea de les mides. Són 121,9 metres de llargada. Ah, perdona, però això és pràcticament com un bloc de l'Eixample. Exactament. I a més és pràcticament el doble d'un Boeing 747. Em fa molta gràcia perquè des del primer dia que vas dir no sé què i jo et vaig dir que havies de fer comparacions perquè la gent entengués que vaig dir això has de dir que si és com 4 Camp Nous o tal. Però el tio ho fa cada vegada que explica alguna cosa s'està mitja hora a Google perquè abans va dir pregunta-li, sisplau, a ChatGPT quan mereix un bloc de l'Eixample. El tio, que sapigueu que semblem aquí dos subnormals fent, que de fet ho som, però que el Guillem ha estat mitja hora a Google buscant coses per després explicar-vos-ho, vale? Tinguem-nos en consideració. Feu un like a Spotify. Jo. Què Perdona, passa? Què? però si no m'ha explicat lo de l'Emily Valentina. És veritat, doncs espera un moment. Jo, qualsevol distància que sigui superior a 1,83, que és la meva alçada, jo ja no sé què és. No me n'aclareixo, per tant m'han de donar a mi em coses... passen 12 centímetres. Doncs ja està, és pràcticament un bloc de l'Eixample volant, que és bastant bèstia. Vale. I ja està. Vale, molt bé. Escolteu una cosa. Teníem una recomanació i coses a dir de gaming, però no ho explicarem avui. No, perquè són 17 minuts. Bueno, una cosa molt ràpida. La NASA acaba de treure una plataforma amb documentals, amb vídeos, etc de la NASA, vale? Que es diu plus.nasa.gov de government, sí. Vale? I una altra cosa molt ràpida que vull dir del gaming, només una notícia, i és que una empresa polonesa ha tret un joc, ha tret el tràiler d'un joc que traurà ara, d'aquí uns mesos, que és per ser taxista a Barcelona. Només hi ha Barcelona. I tu has de ser taxista a Barcelona i llavors has de gestionar bé el que cobres a la gent... Per què van triar a Barcelona? No ho sé. Però ho va explicar taxistes. El Norman López a Twitter, que és aquest paio que té un tuits en català de gaming i no sé de què parla, ja m'ho miraré millor, vale? Però a més el Norman va fer un tuit dient ei, que aquests polonesos fan aquesta d'allò, espero que també estigui en català. La gent va respondre un huevo a l'empresa dient feu en català, i s'han compromès, han fet un comunicat i s'han compromès a que el joc estarà també en català. Perfecte. Vale? El taxista no, el taxista segurament serà pakistanès i no parlarà català, però la resta del joc serà en català, vale? D'acord. Vale, molt bé. Vale. I aleshores, acabem amb Emily Valentina i ens carreguem l'altre. Sí, no, perquè... ho tindreu la setmana que ve parlarem de la nova Steam Deck OLED. Sí, no, i jo tinc coses de gaming molt interessants. Però anirem.
Què ha passat? Aviam. La setmana passada explicàvem... La setmana passada vam explicar el cas paradoxal d'Emily Valentina, que és aquest compte de Twitter que ningú sap si és una intel·ligència artificial, si és un grup de gent que està fent la broma, però sens dubte té pressupost perquè fa molta publicitat, apareix en els comentaris, entremig dels comentaris de qualsevol tuit que mireu, o sigui, si esteu a Twitter durant 15 minuts, us apareixerà Emily Valentina. Llavors, nosaltres vam fer una broma, vam dir Emily Valentina, no sé què, i no sabem com, o sigui, no tenim ni idea, perquè no la vam citar a Twitter, no sabem com ha trobat el vídeo en el que el Guillem i jo crec que també dèiem Emily Valentina i posàvem una música. Sí, perquè vam fer la broma de que l'entrevistàvem. I ha agafat el vídeo i ha fet tuits, això, però és que ara està fent tuits promocionats. O sigui, ens està posant, citant barra inversa, i està pagant publicitat perquè surti aquest tuit. Tinc sentiments contradictoris amb aquest tema. Una és que bé, perquè ens estan fent publicitat gratis. L'altra és, ara sortirà, d'aquí 2 dies sortirà que Emily Valentina és... Qui és? Vés a saber qui és. Vidal Quadras. I això ens posarà... Alejo Vidal Quadras. Això ens posarà en problemes. Clar, però bueno, però a veure un moment. Tu què creus que ha passat? No ho sé, com pot ser que hagi trobat aquell vídeo? Com pot ser? No, jo, o sigui, vull perquè tingueu una idea de l'escala de la situació, o sigui, Emily Valentina és una cosa que s'ha comentat a tots els mitjans, ja públics. Sí. S'ha comentat a tots els mitjans de tot el món, o sigui... De tot el món? Molta gent, clar, vull dir, la noia és... Però un moment. Quan parla és alemana, o sigui, quan parla. Sí. Això ho has vist. Sí, però un moment. Vull dir, hi ha notícies a The Verge sobre Emily Valentina. Vam treure... O sigui, això està tret el tall? O sigui, l'Àlex, que és l'Àlex... No, o sigui, han vist el vídeo llarg. O sigui, algú que treballa amb el tema aquest d'Emily Valentina segueix barra inversa. Ha vist barra inversa, ha vist l'episodi sencer i ha tret aquell tall i li ha ficat... O sigui, si és una AI... Perdona. No pot ser que... Clar, perquè el títol de l'episodi era Emily Valentina. Això és veritat. No pot ser que algú hagi buscat Emily Valentina a YouTube, li hagi sortit el nostre vídeo, l'hagi mirat... Clar, però si és un humà, si és un humà... Normal. Sí. O sigui, tu busques allò, t'apareix allò, i t'apareix gent parlant en català... Passes. Has de passar, perquè no ho entén. És impossible que ho entengui. No vas a escoltar... És impossible. Sí, hi ha un català que està dins del projecte. El projecte, qui hi hagi darrere d'Emily Valentina. Això ho està escoltant el responsable d'Emily Valentina. Vale. Doncs, escolta'm una cosa, suposo que ells tenen els seus plans. Sí. Tenen els seus plans, això és algo... Sí, ja ho entenem que hi ha un anonimat. Ja ho entenem. Però en cas de que vulguin explicar tot el pla aquí, amb aquesta gran audiència potser no ara. De barra inversa... Potser no ara, però potser més endavant, jo estaria contentíssim. Seria una exclusiva fantàstica. O que vingui aquí Emily Valentina. Sí. Que vingui i que finalment... El que seria divertit és que tu i jo ara anéssim de farol i diguéssim que tu i jo som Emily Valentina. Tot això, seria brutal. No, perquè és que això l'altre dia parlava amb un amic meu que és developer i em deia pues que analitzant el que val ara anunciar-se a Twitter i veient a on surten, etc, s'estan gastant molts diners en publicitat. Però molts diners. Publicitat de les nostres cares. O sigui, de nosaltres dient Emily Valentina. Sí, però bueno, això no ens ha reportat res. Es veu el nom al darrere. Sí, bueno, no, i en cita. Però ningú diu, ai, mira, seguiré aquests... Perquè està fins la polla d'aquesta dona. Ja. Clar, és que a veure si això serà la nostra fi. L'Omigli, aquest, haurem de tancar. Sí. Vinga, ha arribat el moment de que posis un... Llàstima perquè avui tenia una recomanació que estava molt bé. Quina llàstima. No, però estava molt bé. De fet, potser tindria temps de dir-ho, eh? No, deixo pel pròxim. Però acabarem així. És que hi havia moltes coses de l'Steam Deck que em feia gràcia a dir. Seguiu-nos a Telegram. Entreu a barrainversa.cat, allà teniu tots els links, ens seguiu a Telegram i ja està. Fins la setmana vinent. Fins dimecres que ve. Ciao.